Carrasca del Piapo, Vall d'en Grau. No sé. Diria que... Mirarem el mòbil, aviam. Sí? Vinga. Frena encara. És cap a la dreta, sempre. Això és un antic camió. Per les pedres? M'ho acabo d'inventar. Carrasca del Piapo i la Basella. Ara no sé si hem d'anar per l'R5 o l'R6, però és la Carrasca segur. Llavors, teòricament podem anar cap allà, i si seguim la ruta tornarem per aquí. Oh, no podrem continuar. Bona llenya. La barricada. Ja. Allà es veuen al fons i es veuen muntanyes, o sigui que aviat arribarem a algun lloc que deixarem aquesta autopista. Ah, però està bé. Això és forma de la pluja. R5, cap allà. Suposo que per aquí s'enfila cap al turó, no? Una creu, però posa Serva 14 del 8 del 2010. I aquí aquestes pedres. Està com agafada a la terra. Però no. No és que l'hagi d'enganxar ningú. Sí. Són així. Però jo crec que ara, espero no equivocar-me, però hauria de ser aquella muntanya d'allà davant. Fent seguiment teu amb les dues càmeres alhora. Una de prop i una altra de lluny. Mig quilòmetre. Què has collit? Espàrrecs? Espàrrecs blancs. Brides. Bueno, està bé, són naturals. Hem arribat a la bifurcació. Cap a dalt. Ara és amunt i ja hi sou. Hala, últim esforç. Curva. Paella. Bueno, paella és el que menjarem demà. Ja hem arribat. Ai. Mira. El santet de Sarullera. Bueno, molta vista no hi ha aquí, però no està pelat com els altres. Ai. Que bé. Bueno. Ja hi som. Haurem de fer, com sempre, la foto del cartellet. El santet, 803 metres. Sarullera. Ja explica la història de que venien els joves a la Sarullera. Bueno. Clar, si venies amb cotxe fins aquí baix i només feies la pujada aquesta. Vinga, ara una mica de dron per mantenir les postures.
els hem fet tots, els 5 titans, no? Aquest era l'últim que ens Tenia quedava. un que no me'n recordo del nom. Estava per Molinos, i no me'n recordo del nom. I després hi havia la Taraiola, el de Geganta, que no me'n recordo del nom, Cerro Tolocha. Cerro Tolocha, i aquest el Santet, perquè hem vingut avui i no hem tingut temps d'oblidar-lo. Doncs apa, ja està. Missió completa.